perquè som gent valenta I ja tenim experiència en lluitar contra l'enemic. I sabem de sobres que units res ens atura. Tornarem a caminar pel carrer de la Lluna I farem una excursió al barranc de Vinyaraix. Direm bon dia un dissabte de matí a la plaça I passejarem pel port de vora la mar. Ho tornarem a fer, perquè quan tot això passi, vos rebrem amb els braços oberts per riure, caminar, per assaborir plats tan nostres I que ens identifiquen, per descobrir nous paisatges, sigui a la muntanya o en el fons de la mà. Ens tornarem a abraçar fort quan ens trobem I contemplarem cada posta de sol com si no hi hagués un demà. Perquè quan tot s'atura, podem seguir somiant amb allò que estimam I ens fa feliços.